Salutacions, molt bona tarda des del pavelló universitari de Pamplona, al punt de les 4 d'aquest 4 d'abril del 2004, moment en què s'ha rebut amb emotivitat el lliurament i el reconeixement a Valero Rivera de part de la Federació Espanyola i la gent que ha organitzat aquesta Copa del Rei. Li han donat un trofeu perquè avui, molts de vostès ja ho saben, els clubs ho saben tots, és el dia en què Valero Rivera pot sumar el seu últim títol com a entrenador del Futbol Club Barcelona des que va començar a seure a la banqueta de Can Barça el 19 de febrer de l'any 84. Per tant, estem parlant que en 20 anys Valero avui pot guanyar el seu últim títol i saben què és el que farà el número 70. Fins ara n'ha guanyat 69. Avui, si guanya aquesta Copa del Rei contra el Villarreal, Valero en sumarà 70 i ja saben vostès també que l'1 de juny o el 30, depèn del dia, ja marxarà de la banqueta. Veurem, ja serà hora després de parlar, qui el substituirà, quina renovació hi haurà a la secció, però la veritat és que aquest és un punt emotiu. Aquí a Pamplona li han entregat ja el reconeixement, però el que interessa és veure què fan els seus homes avui contra el Villarreal, que sense dubte són els seus botxins de les últimes competicions, sobretot l'última nacional, la que es va jugar a Ciudad Real el 28 de desembre, on el Barça hi va perdre apallissadament davant el conjunt manxec que prepara Juan Diego Román. Avui és una altra història. El Ciudad Real és veritat que és el líder de la Lliga i el candidat a guanyar-la per primera vegada. Però el Ciudad Real ha quedat fora de la Champions després de gastar-se una fortuna d'euros i, per tant, anímicament està tocat. Mentre que el Barça ha recuperat jugadors importants, el Barça, tot i que la Lliga és tercer i està lluitant per entrar a la Champions, doncs el Barça físicament està millor que no pas aquella època, ara fa 3 mesos i mig, per bé que continua tenint la baixa important, entre cometes, la baixa de l'Enric Masip. I aquest és l'altre punt emotiu d'aquesta gran final, i és que l'Enric Masip diu adéu a la pràctica de l'handbol avui mateix. És el seu últim partit des que va començar a jugar al Granollers el 87. I després, a Can Barça el 90, l'Enric no pot lluitar contra la seva esquena, el seu cos no està per cap trot, i per tant avui l'Enric Masip diu adéu a la pràctica d'handbol. Jugarà o no jugarà? Hi ha gent que diu que sí, que llançarà penal i jugarà una estona. Això ho veurem al llarg d'aquests 60 minuts que els oferirem en directe en aquesta final aquí a la Universitat de Pamplona, on no és ple del tot perquè l'equip de casa, el Portland, com veiem aquí a les imatges aquestes, va perdre a les semifinals d'una manera estranya perquè guanyava d'1 al final dels 60 minuts. Van empatar. A la pròrroga ho guanyava de 2 quan faltaven 40. Una errada de Richardson que el va fer plorar va forçar una altra vegada l'empat i la tanda de penals a l'equip de Ciudad Real, un dels millors del món ara mateix, va accedir a aquesta final. Barça-Ciudad Real, aquí a Navarra, amb la presència per despedir a dos mites de l'handbol català. Lògicament, del president del club, Joan Laporta, que ha arribat amb avió acompanyat d'altres directius, també ja el responsable de la secció, Josep Maria Bartomeu, acompanyat també d'Albert Parrín, acompanyat d'Alejandro Echeverría, un altre membre de la Junta, acompanyat també del president de la secció, aquí estem veient ja Joan Laporta a la llotja d'autoritats, acompanyat pel president de la secció, Berra Lavedra, per altres membres de les comissions esportives dels esports que no són professionals del futbol com Barcelona. Per tant, avui fa goig veure la llotja de gent blaugrana. Més de 10 són aquí per veure si Valero guanya el seu títol 70 i Masip en el seu adeu guanya el seu títol 53. I demà, a la conferència de premsa oficial que dirà que s'acomiada, se li pot donar l'ovació que es mereix al símbol de Can Barça. I l'altre símbol, aquest ja fa uns quants anys, que està al nostre costat, és Quico López Balcells. Quico, bona tarda. Hola, bona tarda. Aquesta final és una més entre els dos millors equips de l'handbol europeu. Un, sobretot, que està molt bé com el Ciudad Real i el Barça, que veurem si torna a recuperar, i creiem que sí, aquesta temporada pot guanyar aquest títol, que seria el quart de la temporada, no pot guanyar la Lliga, però després de la renovació veurem si la temporada que ve el Barça torna a enfilar cap amunt. Per tant, és una final igualada, molt més que no pas la Copa Sobal del desembre, però plena d'emotivitat, i a vegades l'emotivitat fa que l'equip que no és favorit pugui guanyar. Sí, sens dubte és una final emotiva per moltes circumstàncies, i com bé dius, a vegades l'emotivitat fa perdre eficàcia. Veurem si el Barcelona és capaç de guanyar avui aquí un partit que se li presenta complicat, però en el qual hi ha circumstàncies millors per un equip i circumstàncies millors per l'altre. L'equip que sigui capaç de maximitzar aquestes avantatges que té i minimitzar per contra les coses negatives, jo penso que avui serà l'equip que aquí es pugui emportar el títol. Doncs ho veurem, perquè el Barça, de moment de sortida, estava barrufet a la porteria, primera línia amb Blas Onagi, que el veiem en Jerón Fernández, que és el que intenta llançar, pilota pel pivot de Dragan Skivic, la recull i marcarà, sí, marca Dragan Skivic, per tant, és el primer gol de la final, el primer gol que marca el servit. Un Barça que, recordem-ho, a la quarta final va eliminar l'Ademar d'allò, 30-26, ahir va tenir un partit bastant còmode, 26-22, el Teucro de Pontevedra, no pas així, l'equip de Ciudad Real
que ahir els va passar molt magres per eliminar l'equip de casa del Portland San Antonio. El Villarreal que juga amb Ombrados, com sempre, amb Dusevayev, Stefansson, i també està jugant entre Ríos, amb Kalman, amb Rolando Urios i Samuel Trivés. Aquí està la pilota de Pau Suec, se'n va a terra, i això no és penal, sinó que és Cofrank, segon aixurà la parella mixta, la del Fernández i la Cristina. Sí, de moment estem veient... estem veient un Barça que està fent una defensa molt pressionant, una defensa molt avançada, pràcticament amb tres homes davant, i anem a veure si això és una constant durant tot el partit i si el Villarreal es pot adaptar a aquest tipus de defenses en la qual no està acostumat. Ara hem vist un dels perills del Villarreal de deixar llançar aquest jugador amb facilitat, que li permet, aquí ho veiem com el Txepkin es queda aturat a la línia de 6 metres i si se'l deixa llançar, aquest home que ahir va estar molt malament, avui pot ser un dels jugadors claus amb aquesta final. Aquí està l'Antonio Carlos Ortega, que ha sortit ja amb aquesta jugada d'atac, la volia posar picant la pilota al terra cap a Xavi O'Callaghan, que havia fet la circulació ja pel doble pivot, però continua sent pilota pel Futbol Club Barcelona. Recordem-ho que està lluitant a banda de guanyar aquest títol per quedar com a mínim el segon o tercer de la Lliga Sobal, que acabarà el 23 de maig per jugar l'any que ve la Lliga de Campions. I el braç bo de l'hongarès Nagy posa el marcador 2-1, i és molt important, Quico, val la pena recordar-ho, el paper de Nagy i el paper de Jerome en aquesta Copa. Tots dos porten 12 gols en dos partits, avui Nagy en marca 1. Sí, és molt important. Aquests són els dos homes que té el Barcelona més eficaços, són els dos llançadors que té pràcticament, perquè el Frode Hagen està lesionat, l'Ike Romero està lesionat, i per tant són els dos homes que han de portar una miqueta les directrius atacants del Futbol Club Barcelona, juntament amb el pivot, el Dragan Skrivic, no? I és importantíssim que el Laszlo estigui bé. Ahir ens va demostrar el Jerome Fernández que està bé de llançament, que està recuperat de la lesió, però és important també que el Laszlo Nagy sigui eficaç en els seus llançaments. Ha començat el primer llançament, l'ha fet bé, i per la seva moral això és una cosa important, perquè és un jugador que si comença malament manté aquesta línia. En canvi, si comença bé, s'anima, es decideix a llançar, que això és important per ell, i per tant l'eficàcia d'ell puja molts enters. Entre Ríos buscant a Dusevayev, fixa't Matías França, quina defensa li està fent, és la clau, com deia Quico López Balcell, és la clau que ha anat repetint aquests dies. Valero Rivera, en un dia especial per ell, diu: si guanyo la Copa sí que serà molt especial, si no agafaré la maleta i amb autocar tornaré cap a casa esperant que s'acabi la temporada. També és veritat que avui pot ser l'últim títol que guanyi com a blaugranes altres jugadors. El rebot d'Entre Ríos, el pal, el rebot per ell i empata. L'exblaugrana Entre Ríos posa 2-2, i dèiem això, que hi ha alguns jugadors que segurament no continuaran la temporada que ve, per tant, també cal que els esmentem, que serà el seu títol que poden guanyar com a jugadors del Barça, com és el cas de Matías Franzen, que marxarà cap al seu país, com és el cas dels noruecs Solberg, que marxarà al Flensburg d'Alemanya, i com és el cas de Frode Hagen, que marxarà a l'equip alemany del Kiel. Sí, hem de significar que juga el Xavi O'Callaghan una altra vegada a la posició de central com a organitzador del joc, i dic una altra vegada perquè aquí l'hem vist com amb una semipenetració ha llançat i ha marcat. I dic una altra vegada perquè era un jugador que a l'època durada del Barça, aquí ho veiem com aprofitant-se del bloqueig que li fa el Dragan Skrivic, a l'època durada jugava a la posició de central, el Barça jugava amb molta velocitat, i ara últimament havia passat a l'exterior, però avui, entre les baixes que té el Barça, ell ha tornat a agafar una miqueta les riendes d'aquest Barça per portar la direcció del joc. De moment, efectivitat ofensiva, el 100% de tots dos equips, 3 atacs del Barça, 3 gols, 2 de l'equip del Villarreal, 2 gols, aquí Dusevayev picant-la, es confon, pilota per O'Callaghan, aquest per Fernando Hernández, aquest corre, la pilota picada, el travesser a dins. Ha marcat, Fernando Hernández, quart atac del Barça, quart gol, el primer que marca el jugador nascut a Valladolid. Ara s'ha equivocat Samuel Trivés, s'ha quedat bé aquí pel plantat André Chaquí. El Barça el veiem molt seriós i molt convençut, i és que us dèiem, aquestes gotes d'emotivitat, que són gotes molt grosses, faran que el Barça avui estigui anímicament, ho hem vist aquest cap de setmana a l'hotel de concentració aquí a la capital navarresa, que el Barça està mentalment molt preparat per donar una alegria gran a l'entrenador i per donar una alegria encara més gran a l'amic i company que avui diu adéu, l'Enric Massip. Aquí està Jerome, s'ha enlairat, no sap què fer. Almenys ha provocat el Cofrank, segons ha dit Cristina Fernández. Jerome endarrere per Nagy, s'enlaira, Nagy no el vol votar, pilota per França, no s'atreveix el de Göteborg a fer la finta i acabar la jugada ell sol. Ara sí, Nagy llença Nagy, i això és una castanya que si et toca la cara et fa molt mal. 5-2 guanya el Barça.
Sí, de moment estem veient que pràcticament tots els atacs del Barça han acabat amb gol i a més doncs, està en una defensa molt ben posicionada, cada un sap el que ha de fer. Dèiem aquesta defensa avançada. Fixin-s'hi aquí, Nagy, Hernández i Franzen, un home poc habitual també en aquesta posició, però de moment estan tenint una eficàcia importantíssima i això és molt important. Això és molt important per mantenir a ratlla l'atac del Ciudad Real, que és molt poderós, perquè té homes que llencen i molt bé. Una altra cosa important és que David Brofet torna a actuar també com va fer dijous a Tudela a quarts de final. I hem vist ja una altra penetració de Samuel Trives, aquesta nova barraca, i l'ha aturada Barrufet. El que passa que el contraatac s'ha equivocat una mica, s'ha mig entrebancat Nagy, però almenys la posició de la pilota continua sent un Barça seriós, un Barça que si juga així a 60 minuts estan parlant d'un Barça supercampió. Ha llançat Nagy, no ha valgut. I no oblidem que el Barça va començar a tenir un primer trimestre de temporada boníssim, guanyant la Supercopa d'Espanya, guanyant la Lliga dels Pirineus, guanyant la Supercopa Europea. A partir d'aquí va haver la gran sotagrada amb aquella debacle perdent 11 gols a la final de la Copa Sobal. Una altra vegada falta, ara diu el Permuy Villanueva. Sí, a favor del Barça, el que passa? El que passa és que li havia xiu la falta, però si dona una mica la llei de l'avantatge... Això es podria considerar inclús fins a 7 metres, no? Sí, per això li entra la targeta. Mira quin gol acaba de marcar Dragan Skrivić. El Barça guanya de 4. Aquest Barça, la veritat, és que ens recorda molt el bon Barça, o el millor Barça, i no sé, Quico, si el Ciudad Real pagarà l'esforç d'ahir. Aquesta és una de les circumstàncies negatives que té l'equip del Ciudad Real. Encara que té un planter molt important, encara que té jugadors, dos jugadors per lloc, però l'esforç físic que van fer ahir, físic i mental, perquè van jugar a la pròrroga, van llançar els llançaments de penaltis i això mentalment també es pot pagar i anem a veure si el Ciudad Real és capaç doncs, de sobreposar-se amb aquestes circumstàncies. Tal com vagi passant el partit, veurem si la condició física aguanta, si estem en unes alçades de la temporada ja grans. Se juguen molts partits per temporada i això els jugadors ho poden notar tal com vagin passant els minuts. Hi ha jugadors del Barça que s'han estranyat que els àrbitres han xiulat el primer 7 metres d'aquesta final favorable al conjunt de la Manxa. Aquí llença Stefansson, la pilota se'n va dintre perquè aquest home no acostuma a fallar des d'aquesta distància. 6-3, però s'estaven estranyats perquè Franzen no havia fet pràcticament... Portaven 6 minuts sense marcar, el Ciudad Real. Hem passat d'un 1-0 a un 6-1, a un 6-1 havíem passat, O sigui que... Ara el marcador és 6-3, al minut 7 i mig. Aquí està el Callahan, empentat per el Zaki. Aquí veiem el d'Alejandria, un dels millors jugadors en el partit de semifinals d'ahir de l'equip de Juan Diego Román. Una altra vegada, Jerom per Nagy, aquest arriba, pilota que ben passada per darrere pel Malú, llença Ortega i acaba de marcar un bon gol, una gran jugada que té una bona conclusió. Aquest l'ha marcat un home dels veterans, que encara no sap si continuarà o no la temporada que ve, però que ho pensa donar tot fins que s'acabi aquesta, la present el 23 de maig. Un gran jugador, Un gran jugador que es mereixeria continuar al Barça perquè ha donat molt al Barça. Jo crec que continuarà, mira què et dic. Ojalà, perquè m'alegraria molt per ell, Perquè ell diu que encara té en vol per jugar un parell d'anys. Ara ha fet una cosa molt bonica, Zaki, no en aplicar la llei de l'avantatge. Això és estrany perquè el gol ha sigut maco. No han aplicat llei d'avantatge perquè no poden donar gol perquè el jugador havia caigut ja dins l'àrea de porteria, Llavors, lògicament, no poden donar gol, Però hi havia una circumstància que no han reflectit les càmeres, que és que el Valero, amb la jugada anterior, estava demanant als àrbitres 2 minuts, els hi deia amb les mans, i ni un àrbitre ni l'altre se l'han mirat ni li han fet cas, Aquí està l'egipci, Zaki, llançant el segon penal, llença per sota les cames del Barro, del capità del futbol com a persona, col·loca el marcador en 7-4, però el Barça va caminant amb aquesta còmoda renda que té de 3-4 gols, i és que la veritat el Barça amb atac no falla res, No, de moment... Amb defensa bé i amb atac millor. Mira, si no falla, que ha obligat el Juan de Dios a canviar la defensa, ha passat ara d'aquella defensa amb el Janus Kalman avançat a 5-1, ara ha passat amb una defensa 6-0, ha posat el Carlos Prieto al mig, i això és important, aquest llançament és important perquè aquesta és una acció que es repetirà a lo llarg de tot el partit moltes vegades, i és important que tant el Jerome com l'Aslo Nagy estiguessin acertats amb aquestes situacions d'encreuaments al centre de la defensa. Ha estat encertat David Perrufet i torna a ser penal. Torna a ser penal aquesta vegada sobre Carles Prieto, un internacional dels joves que té l'equip blanc. Llàstima perquè en Perrufet ho havia aturat bé. Però els àrbitres no en perdonen ni una, Filen molt prim i és el tercer penal en contra del Barça, el tercer de la final.
I ara sortirà Frederic Olander per intentar aturar-lo. No hi està gens d'acord, Valero Rivera. Jo diria que molt justet. Aquests 7 metres han sigut molt justets. Volem perquè Zaki torna a posar-se a la ratlla dels 7 metres de distància fins a la porteria, que ara hi ha Olander. Un altre que no sap si continuarà o no. Aquí llença Zaki per baix i marca 7-5. Ara l'avantatge és de 2. Un home molt segur des dels 7 metres. És un jugador molt segur des d'aquesta línia. I el Juan de Dios havia fet llançar el primer a l'Stefansson i el segon l'ha canviat. I jo em donava la impressió que tornaria a canviar aquest tercer, però al canviar Valero de porter, ell doncs ha mantingut el llançador, no? I quin gol acaba de marcar ara Glenn Solberg. El primer que fa aquest jugador noruec de Drammen, 8-5. Però de moment estic quedat meravellat de l'eficàcia que hi ha ofensiva de l'equip de Valero Rivera. La veritat, si és un equip que no oblidem, que des de dijous no pot comptar amb dos jugadors com són Iker Romero i Frode Hagen, que es van lesionar a quarts de final contra la de Mar, a banda del que us hem explicat al principi de Massif. Un equip que no pot fer tantes rotacions com tenia de costum. Sí, però fixa't que el Barcelona està tenint una eficàcia brutal perquè només ha fallat un llançament de tots els que ha provat. Però jo diria també que el Ciudad Real està defensant amb una mica de passivitat, està defensant amb molta laxitud, i això li permet al Barcelona fer llançaments bastant còmodes i fàcils. I si comparéssim una miqueta la tensió que hi havia en el partit d'ahir amb el... Portland-Ciudad Real i l'agressivitat que hi havia amb la que està tenint avui aquest Barcelona-Ciudad Real, doncs no té res a veure. Que continuïn així, per això. Sí, millor, perquè el Barcelona amb aquestes circumstàncies té molt avantatge. Aquí està una bona intervenció també en defensiva de l'André Chekin. Ha estat el cofranc. Aquesta és una altra dels punts que el Barcelona té que cuidar molt. La connexió Dushevaev-Rolando Urios, que es produirà també una acció que es produirà molt, aquest passe picat durant tot el partit. El que passa és que l'André Chekin és un jugador molt experimentat. Saben que aquesta connexió existeix i té molta eficàcia, i ho hem vist ja amb les 3 vegades que han intentat passar-li la pilota, com han estat al tanto, i les 3 vegades li han pres la pilota. El que passa que ara aquí ho veiem una altra vegada, que jo diria que no és com Frank, perquè s'avancen a l'acció de l'atacant. El que passa que amb la força i el pes que té, lògicament ha de tombar el jugador cubà, el Rolando Urios, nacionalitzat. Aquí està Entre Ríos. Per aquella banda, Zaki, llença Zaki, aquest no en falla cap. De moment l'egipci no en falla cap. N'ha marcat 2 de penal, aquest, amb acció individual, 8-6. Està mantenint una miqueta el seu equip, el Zaki, perquè tots els demés jugadors em donen la impressió que estan una miqueta agarrotats, i l'únic una miqueta descarat és el d'egipci. Solberg, ara targeta per Prieto. Déu-n'hi-do la lluita que estan tenint el número 3 del Ciudad Real. Però no és la segona. Jo diria que és la segona. Sí, senyor. Molt ben vist, Quico. Aquí està la segona pel Carlos Prieto. I primer jugador esclòs. Sí, sí. Diu que sí, Cristina, diu que sí. La segona, i per tant te'n vas. L'atac anterior l'havien amonestat ja. Sí, sí. Sí, sí, la taula diu que sí. Ara ho estem mirant. Se'n va corrents allà la Cristina. Exactament. Diu que abans l'havien amonestat, per Muy no tenia clar. I per això estan parlant aquí a la taula, i s'ha aturat el cronòmetre als 11 minuts, 15 segons d'aquesta primera part de la final de la 29a Copa del Rei aquí a Pamplona. La Cristina diu que ella l'havia amonestat anteriorment ja. Sí, sí. I la Cristina, si ho diu, la veritat és que és del morro fort, ella ho sap. No, no. Està convençuda. Ha estat claríssim amb l'acció anterior, a l'atac anterior l'havia amonestat. I tu te'n recordes perquè ho has dit de seguida, a més a més. Per tant, doncs, el Barça en aquests 2 minuts, que jugarà amb un home més, veurem si ho aprofita amb aquest 8-6 a seu favor. Aquí el centenar de persones que han vingut de Ciudad Real, i també escoltarem d'aquí una estona aquesta gran penya que a totes les finals del Barça hi van, o pràcticament totes, com és la penya de l'Enric Massip de Belgrat, que ahir ja van ser aquí en el partit contra el Teu, però avui són aquí, i veurem l'ovació que els donarem així quan s'acabi aquesta final. Escrivich arrossegant a Trives. Ell buscava el penal, però no l'ha aconseguit. El que passa és que jo trobo que està enfilant molt prim en una àrea i molt poc a l'altra, perquè aquí el Samuel Trives passa per dintre i agafa amb l'Escrivich des de dintre la línia de 7 metres. Això seria penal com una catedral, no? Exactament. Aquí està el Xavi Callahan. Per Escrivich, Escrivich ve per Antonio Carlos Ortega, guanya la posició per terra, rosca, perfecte, moviment de Canell, 9-6,
la segona vegada que penetra l'Antonio pel seu extrem i la segona vegada que la fica. Fixa't com l'ha deixat el tal Andushebaev, aquí ho veiem com hi va i després s'aparta per enganyar el Carlos Ortega, però aquest no cau en el parany, fixin-s'hi, i el Carlos pot llançar amb molta claritat, i quan el Carlos llença amb aquesta claritat, amb aquest espai, és molt difícil que falli, és un jugador molt segur. Estem parlant d'un tipus ja molt veterà, d'un gat vell d'aquest esport de l'handbol. Avui pot ser una tarda important pel Barça, perquè curiosament de tots els equips professionals del club, cap aquesta temporada ha pogut guanyar la Copa del Rei. No oblidem, el Barça de futbol ha eliminat els vuitens de final de la Copa del Rei per l'equip de Saragossa. El de bàsquet va caure en semifinals contra el Joventut. El d'hoquei patins la setmana passada va caure en semifinals contra el Liceu de la Corunya. I per tant, avui, si el Barça guanya, serà el primer equip professional en guanyar la Copa del Rei aquesta temporada i, lògicament, la primera que guanyaria amb Joan Laporta com a president. Sí que n'ha guanyat una a la Copa Catalana de futbol, les Pirineus d'handbol, però la Copa del Rei no n'ha guanyat cap encara. Laporta com a president, un Laporta que és aquí, repetim, a la llotja de l'Universitari de Pamplona. Encara no hem arribat a la meitat del primer temps. Aquí veiem a Juan de Dios. Han de llançar, han de llançar. Sí, hi ha braç en l'aire. Això vol dir que si no s'ha passivit... Ha anat fora, aquell llançament de Saki. És que si arriba a entrar aquest ja no hagués entès per on ha entrat, perquè estava ben coberta la porta per David Barrufet. El Barça guanya de 3, podria guanyar de 4. Diferència que ha tingut ja abans, amb el 6-2. Torna a haver-hi canvi. Surt Jerome en lloc de Fernando Hernández. A la banqueta tenim l'Olander, el Carvajal, l'Enric Massip, el Miquel Aguirre Zabaleta. De moment, un jugador molt golejador com és el tal Andushebaev, amb els 13 minuts 33 segons que portem, no ha llançat ni una vegada a porteria. Això és important que continuï així la cosa, perquè si aquest jugador agafa una miqueta el ritme del partit en la qüestió de llançaments, pot fer un set a la defensa del Barça. Aquí està una altra vegada Glenn Solver, vol fintar a Dinar, el francès és com una pedra. És una autèntica roca aquest home, el 33, que utilitza Juan de Dios bàsicament, o només en defensa. Llença Nagy, la pilota encara pel Barça, ha tocat en algun defensor, ha sortit per aquest lateral. I torna a ser pilota pels de Valero. El que passa és que ara fixa't quins problemes té el Barcelona, que no troba... Els problemes que té el Barça, que no troba situacions bones de llançament, ha tingut que recórrer amb aquest fly, i això ha fet que hagi fet aquesta falta d'atac al Carlos Ortega, com a conseqüència que no han trobat la fluïdesa en etapa per poder llançar. Sí, però fixa't ara el Villarreal, que tenia Samuel Trives a l'extrem dret tot sol, no ha volgut penetrar perquè abans ja ha fallat i abans li ha tornat per fer un altre llançament, per tant... Ja tenim un rival que té Canguelo, ja és important. I el Valero que s'està queixant que el Ciudadreal no ataca a porteria, i amb tota la raó del món, perquè... Però mira, l'han perduda, per això ja la té Ortega, l'ha rebut de Nagy, aquí està Ortega, posa el peu Dinar, això és handbol i no pas futbol. I targeta groga, clar. Però també és la segona. Sí, sí. Crec que li acabaven d'ensenyar una a la jugada anterior, també. Mira, ara m'estava mirant a Cristina, que no diu res. No, però... Ara ho consulten tots dos. Ho consulten i no hi ha res. Per tant, consta com la primera. Que deu ser una targeta per acció tècnica. S'ha llançat amb el peu. No és una acció antideportiva. Correcte, doncs. Hauríem d'anar canviant el to, un groc més fort, un groc més fluix. Per tècnic, l'entrada esportiva. Com sigui, Dinar continua en pista, el Villarreal continua amb 6 de canvi. El porter del Barça també, un Barça que, recordem-ho, està guanyant des del primer segon d'aquesta final. Ara guanya de 3, 9-6, quart d'hora ja de la primera part. Aquí està Nagy, ha fet una cosa, ara Ortega, aquí s'han equivocat tots dos. Corre Zaki, banda contrària, Trives, no arribarà Trives, és menudet, ha trepitjat línia lateral, fixa't que malament contraataca el Villarreal, per bé que, com deia aquí, colpeix Vassells, el Barça porta dos atacs una mica ofuscats. Sí, sí, està una mica... No sap com fer-ho. Està una mica ennubilat. Ai, ara sí que s'ha obert la persiana, amb Glenn Solver, 10-6, i entra la llum. Aquest és un jugador que pot aportar precisament aquest tipus de llançament, és un jugador que no és massa alt, però que la seva capacitat de penetració és bona, i de tant en tant aquí ho veiem com, saltant pràcticament entre línies,
té un llançament bastant dur i col·locat, no? I això doncs ha de fer que la defensa surti i donar més facilitats al pivot, perquè si no el Barcelona es trobarà que si la defensa està a la línia de 6 metres sense sortir, tindrà moltes dificultats a llançar a porteria. És un xicot que medeix 1,88. Sí, sí. Ara té molles també, sí, sí. Perquè se l'aire arribant als 2 metres, quasi. Ha canviat el porter del Villarreal, com poden veure. Aquest és un home que havia estat a les categories diferents de Can Barça, el Sierra. L'Ombrado no n'ha tocat ni una, eh? No, ara veurem el Sierra. Aquest venia de Valladolid, però fet a Can Barça des dels 12-13 anys, quan el van fitxar d'un equip andalús de Huelva. Aquí hi ha falta en contra del conjunt blaugrana. S'ha hagut d'aturar el cronòmetre perquè s'ha d'aixugar el parquet d'aquest universitari de Pamplona. Quan ja comencem a sentir crits de Barça, Barça de la penya, de l'Enric Maceito, malgrat altra gent culer i molts nadius d'aquí de Pamplona, de Navarra, que són aficionats a l'handbol i ja que anem al seu equip, també són simpatitzants del Futbol Club Barcelona. Entre Ríos, és que no els hi entren aquestes combinacions, teva no. Meva, pel passadís central, que és on acostumen a fer-ho, Tala, no, Entre Ríos, amb Rolando Urios. I això també afavoreix el Barça. Ara sí, però ara sí. Ara sí que ha fet una bona recepció Rolando Urios a mans de Dusevaev. Es lamenta l'Andrei Shevkin, perquè ho ha vist, ha dit, ell s'ha donat compte que era un problema d'ell, que li ha passat la pilota pels seus nassos i no ha posat les mans, però l'important és que el Riu de Real no marca massa i va marcant una miqueta batzegades, no? Està estona sense marcar, ha trobat el gol, però l'important és que el Barcelona està sent molt regular, està jugant amb molta serietat, no exenta d'eficàcia. Ara sí que és crucial. És que fixa't com, anava a dir, com ha agafat a Dragan Skrivić. Hi ha hagut una bona assistència per dalt amb Barretina de l'Aslo Nagy, l'anava a agafar Skrivić. Hi ha l'exclusió de Dinard, el número 33 del Villarreal, un home que l'any passat jugava al Montpellier. Didier Dinard exclòs, per tant, segon exclòs d'aquesta final i, curiosament, els dos expulsats han estat del conjunt que vesteix de blanc. I Jerome, bon bloqueig ara de Prieto, ha entrat Zaki a agafar la pilota, que ha sortit per la línia i torna a ser del Barça. És que aquest Dinard és un jugador molt dur però molt matusser, eh? I els àrbitres, doncs, estan també molt pendents d'ell, perquè no tècnicament, doncs, és bastant limitat. Mira, el Callahan com ha entrat rectificant, canviant la direcció, llàstima que abans havien xiulat falta. Però el Barça, la veritat, és que està jugant amb molta serietat, eh? Una altra vegada bloqueig de Prieto i de Stefansson. Fixa't ara, dos bloquejos seguits al Jerome Fernández. Això ara ell ho pot aprofitar per buscar pilotes al pivot perquè els defensors precisament estaran molt pendents d'ell. I ara s'ha fet mal, atenció, que s'ha fet mal precisament el Jerome. S'ha fet mal aquí el Messier de Bordeus, un dels jugadors que avui té la seva esposa aquí a la tribuna. Doncs això és una mala notícia, pel Barça. Sí, sí, perquè ja no em recordem que ha estat més d'un mes aturat per culpa d'aquella lesió que es va fer el dit durant l'europeu. La seva baixa ho va notar el Futbol Club Barcelona quan va haver-hi aquelles derrotes a la represa de la Lliga, al Palau contra la Llamar, a la pista del Valladolid, ara no fa gaires dies. I ara que Jerome estava bé, ha rebut un copet, de moment no va coix, sí que es retirarà cap a la banqueta. Quatre fregues del doctor Gutiérrez, surt mentrestant Fernando Hernández, el Barça que guanya de 3, i dels 5 atacs que ha fallat el Barça, han estat en 3 protagonitzats per Jerome, eh? 2 llançaments en bloqueig i un que, recordem-ho, fa una estona enviat per sobre el travesser, però amb tot continua sent un dels homes importants d'aquest equip actual. Sí, de moment la defensa està molt sòlida, tota una defensa tan atípica, perquè veiem el Matías Franzen en segona posició, aquí el veiem amb aquesta posició avançada, una posició que amb ell no és habitual, però estan sent molt eficaços, estan mantenint a ratlla els atacants de la Ciutat Real, ja sigui aquí ho veiem el Zaki, l'Alberto Enterríos, el Dusevaev, insisteixo, ahir no va fer cap gol, avui encara no ha llançat ni una sola vegada a porteria, i això és una bona notícia pel Barça, i a l'Stefansson, que ha marcat un gol, però des de la línia de 7 metres, no? O sigui que és important que aquesta defensa continuï amb aquest ritme. Bé, i havien robat la pilota, han xiulat falta del Xavi Callahan sobre el Samuel Trivés. Ha tret ja Trivés, el capità del Ciutat Real, aquest equip que per primera vegada a la història seva pot guanyar la Lliga. L'any passat va guanyar el títol nacional de la Copa del Rei, perquè no oblidem que aquests mateixos equips van jugar l'última edició de la Copa del Rei a Santander, va ser a principis del mes de juny. Llavors va guanyar el Villarreal per 34-31. Avui de moment està guanyant el Barça de
4, perquè li ha posat per sota les cametes de Sierra el gol de Matías Franzen. És el primer gol que marca el de Göteborg, 11 del Barça. 11-7. Sí, sí. El Barcelona està llegint molt millor el partit, està aprofitant a la perfecció totes les seves oportunitats i, en canvi, el Villarreal el veiem una miqueta nerviós. No sap, no ha trobat encara la manera d'atacar aquesta defensa que li està plantejant avui el Barça. I això fa, doncs, que hi hagin pèrdues de pilota, això fa que llançaments no siguin tot el clars que haurien de ser i que els seus homes, doncs, no estiguin amb la punta aquella i amb la xispa que es necessita per jugar una final contra el Futbol Club Barcelona, un equip que sap en tot moment els seus homes el que han de fer dins del rectangle de joc. I tornem a veure aquí un Villarreal que cadascú fa la seva guerra, eh? Van a la seva, ara hem vist Zaki com intenta la jugada individual, intenta anar-se d'un de dos, ha donat un copet a la cara de l'Andrei Chepkin. Mira ara. I ha de demanar el temps mort, lògicament, al seu entrenador, Fabio Román. O sigui, no es veu un joc de conjunt, no es veu el joc de conjunt que vam veure aquella final de la Copa Sual el 28 de desembre, on el Villarreal sí que va donar una autèntica lliçó d'handbol d'equip. Ara no. Ara també pot haver fet el fet que paguin a la beca dels eliminats de semifinals de la Champions, quan aquest equip, amb els diners que s'ha gastat, era un equip per guanyar la Copa Europa i no la guanyaran. No, això està clar. Això està clar que aquest equip estava pensat per guanyar la Copa Europa. Però les circumstàncies d'aquella final no són avui les mateixes que aquí. El Barça està millor. Jo diria que el Villarreal està pitjor tant psíquica com física com esportivament, és dir, tècnicament. I, a més, doncs, té un hàndicap, que és que ahir va disputar un partit molt dur. I jo crec que mentalment els està passant factura aquesta situació. I, a més, no oblidem que el Barcelona està jugant, si no a la perfecció, ratllant la perfecció. Ja va fer-ho la segona part del dijous a Tudela contra la de Mar, en què va jugar molt bé la segona part, i avui ho estan continuant fent. Pilota pels de la Manxa, minut 20. Encara en falten una mica menys de 10 perquè arribem al descans aquí a Pamplona, entre Ríos, Dusebaev. Mira quina defensa li està fent l'Asbro Nagy, eh? I el Barça, cap exclusió, rebut encara, cap, i només una targeta groga. Ara sí que hi ha hagut llançament de Dusebaev, el primer que fa i l'atura per Rufet, però ja falta abans. Però fixa't ara, el Villarreal ha fet, amb els jugadors que té, ha posat el Rolando Urios de primera línia perquè entri a 2-4, perquè busqui els bloquejos, com ara, perquè busqui els bloquejos tant pel Dusebaev com per l'Alberto Entrerrios i puguin aprofitar, doncs, aquest potencial d'aquests jugadors, d'aquests llançadors. És a dir, treu un primera línia llançador, posa un pivot perquè pugui treballar per la primera línia. Perquè, clar, amb aquesta defensa tan avançada dels homes de Valero Rivera, doncs els llançadors es troben molt ofegats. Fixa't que li ha anat bé, sí, amb el gol d'Albert Contarrius. I ara estava pensant, només hi ha hagut 3 penals d'aquesta final, els 3 a favor del Villarreal. Si n'hi ha un a favor del Barça, sortirà Massip per llançar-lo. Jo estic segur que sí. A veure. Ha aturat bé ara Sierra. Si el partit va favorable al Barça, ja tinc les meves dubtes, no? I fixa quin golaç acaba de marcar el català d'Esparreguera, el Villarreal, quan s'ha fet mal, atenció, Matías Franzen, s'ha fet mal Matías Franzen, hi ha hagut gol de Mariano Ortega, un internacional que va començar a jugar l'handbol a Terrassa. Aquí veiem, i aquí com es queixa Franzen, ara vostès no ho veuen, de seguida es posa la mà al darrere, veiem a repetició, és com si hagués rebut una estrabada. Jo diria que s'ha trencat algú, eh? Sí, sí, perquè de seguida s'ha anat al terra i s'ha quedat estès allà davant de la banqueta, el parquet. Mira, mira, aquí veiem a Matías Franzen perseguint a Mariano Ortega. Jo diria que diu que no pot, eh? Jo diria que diu que no... Una baixa important, perquè estava jugant molt bé aquesta final Matías Franzen, eh? Era un lloc... Sobretot en defensa, eh? En defensa, en defensa. Sobretot en defensa. I fixa't, el gol que ha fet també ha sigut maco. Aquí veiem la repetició, l'ha perseguit, i aquí diu, ai, que m'he trencat alguna cosa o ha sentit alguna estibada. Doncs Franzen, que no pot jugar aquesta final, s'afegeix ja... De moment no pot jugar, eh? Ara li estan fent els massatges en Gutiérrez i també el físio, el Sebastià. I de moment s'afegiria a les baixes de l'Iker, del Hagen i de l'Enric Massip. Pilota pel Barça, 11-9. Un Barça que guanya de 4, ara guanya de 2, parcial de 0-2. De 0-2, sí. I està jugant amb Solver de central, Jerome per Ocala Janar a l'extrem.
Una altra vegada Solberg, deixa per anar allí, s'aixecarà, llençarà i bloqueja una altra vegada Prieto, l'home que havia estat esclòs ja l'han recuperat, pilota per fortuna pel Barça per ells. Passa que el Barcelona està imposant un ritme no molt alt de joc, un ritme més aviat tranquil, però en la definició de la jugada sí que llavors hi ha rapidesa i això està d'alguna manera desconcertant una miqueta la defensa del Villarreal, no? Aquí està Jerome Nagy, els homes importants, llença quin golaç, una altra vegada el Laszlo. Laszlo Nagy marca el 12è, ha arribat al Barça, la dotzena, 12-9. I és el tercer que ha fet Nagy. En porta dos Ortega, dos Escrivin, dos Solberg, un Franzen i també un O'Callaghan i Fernando Hernández. Sí, com llença en proximitat. De bueno que no en porta cap és Jerome avui. No, no en porta cap perquè li han bloquejat les... però... Una altra intervenció boníssima del Barrufet, que venia de les mans de l'extrem. Samuel Trives, tres vegades que ho fa i no n'ha marcat cap. Dues aturades pel David Barrufet. I aquesta també, i aquesta no oblidem, que aquesta també és una qüestió important, entre altres coses perquè el Villarreal no té un substitut natural pel Samuel Trives. Té el Julen, que ahir es va lesionar, sí, que el veiem a la banqueta però vestit, i per tant no té un substitut natural. I si aquest jugador... I si aquest jugador falla, doncs cada vegada li agafarà més el canguelo, sí, sí, de llançar porteria, i quan llenci ho farà amb dubtes, i aquí el Barro li pot tindre la moral guanyada. Jo crec que ja el té, eh? Se li nota molt. Solberg, aquest per Nagy, estava mirant on estava Franzen, i em sembla que Franzen s'ha anat cap al vestidor. S'ha anat a dintre. I mira, un altre gol de Nagy, un altre i consecutiu. Recupera el parcial perdut, el Barça torna a posar-se de 4, 13-9. Estem a 6 minuts i 20 segons per arribar al final de la primera part. Ja saps que jo sóc un fan del Laszlo Nagy. Jo sempre he dit que el Barcelona, amb el Jerome i el Laszlo, tenien dos jugadors de futur importantíssims. I el Laszlo ha passat un període dolent, però avui està demostrant que, si ell se senta, és un jugador no com la copa d'un pis, sinó com tot un bo sencer, no? T'ho anava a dir, falta amb atac d'Entre Ríos. Ja no saben per on entrar ni què fer els jugadors de Juan de Román. I si és un fracàs no haver jugat o guanyat la Champions, l'equip de Villarreal també serà un fracàs el fet que no guanyin aquest títol nacional. Va guanyar la Copa Sobal, però no guanyar la Copa del Rei, que és més important, també seria un fracàs per l'equip de Domingo Díaz de Mera. Ara veiem que Franzen torna a la banqueta, no l'he vist coix, és bona notícia, per tant no hi ha ruptura de res, tampoc l'he vist gaire coix, però al descans sabrem exactament l'abast de la lesió d'aquest jugador, un dels que marxarà aquest estiu de Can Barça i que ara és abraçat a la banqueta pel líder d'aquest equip durant els últims 14 anys, l'Enric Masip. A poc el Barça, 24-20, és el que marca el cronòmetre, 24 minuts, 20 segons. Nagy per Solberg, aquí està el Messier de Bordeus, pilota picada de Solberg a Dragan. Quina lluita, eh? Quina lluita està tenint el Dragan amb el Carlos Prieto, amb el Dinar, amb el Mariano Ortega, i buscant aquests espais que són tan minsos allà a la línia de 6 metres que es té que estar molt ràpid i molt llest per trobar-los, perquè amb aquests homes tan alts que estan guardant aquesta línia com si fos un tresor... Sí, però és que ara el Dragan torna a estar molt bé, eh? Sí, sí, està... Ara me'n recordo que ahir li preguntàvem a l'hotel després del sopar, dient, Dragan, tens 34, que vien els 35, i tu, jo no, encara puc jo durar bastant, eh? Bastant vol dir uns quants anys, eh? No, no, està... Ara ha marcat Trives, ara sí, a la contra, per sota les cames del Barrufet. 13-10. Mira com estan buscant, i mira com estan buscant Brega, mira com estan buscant Brega, tant el Mariano Ortega com el Samuel Trives. Estan buscant aquí enredar una miqueta el partit, perquè veuen que això se'ls està escapant una miqueta de les mans. Ens queden 5 minuts per acabar aquesta primera part. De moment, insisteixo, el Barcelona portant aquest ritme una miqueta lent al principi, però tal com van succeint-se les passades, doncs augmenta el ritme, augmenta la situació de llançament. I ara ho hem vist clarament amb aquest llançament del Solberg, amb la rapidesa final que ha fet l'execució del llançament, no? Només he pogut que bufar, perquè això ha sortit com una bala, eh? Sí, sí. I fixa't, sense enlairar-se gaire, un xicot que no arriba al 1,90 m, Glenn Solberg, el 23 del Barça, d'en Vol, que guanya de 4-14-10. Aquest el Carlos Prieto. Aquest el Carlos Prieto s'està mereixent ja la segona exclusió, eh? Aviat la tindrà. Crec que els àrbitres estan contemporitzant una miqueta
però de moment el Barcelona mantenint aquesta... Sí. Sí, quina falta ha provocat amb el Rolando Urios, eh? Aquest també es nota que es batrà, ha enganxat el peu a Nagy perquè no pogués aixecar-se, encara protesta el cubà, ha espanyolitzat el Rolando Urios, i el Barça fa bé de no caure la trampa, fa bé que no caigui la trampa, i necessiten en compte d'una altra cosa, i m'ho havien dit, i és que el públic de Pamplona va a favor del Barça. Sí, ahir va tindre els seus més i seus menys el Rolando Urios, i avui el públic aquest doncs li està passant una miqueta la factura d'aquesta actuació. És un altre punt que afavoreix el Futbol Club Barcelona, un equip que, per cert, el fet d'arribar ja a la final, i com que el Ciutat Real és pràcticament el campió de la Lliga, aquest Barça, no oblidem que de cara a la temporada que ve ja té assegurades la participació, com a mínim a la Recopa Europa, perquè encara que perdés la final, com que el Ciutat Real guanyarà la Lliga perquè té un avantatge de 7 punts quan falten 7 partits per jugar, i a més jugarà la Supercopa d'Espanya, perquè si el campió de Lliga és el Ciutat Real, el finalista de la Copa del Barça, o campió de la Copa del Barça, jugaria la Supercopa d'Espanya. Per tant, ja, això també ho sap Valero, tot i que l'any que ve ell ja no estarà comandant aquest nou equip d'handbol, però el Barça ja té segura la Recopa, com a mínim, i el fet de poder jugar la Supercopa a principi de setembre. Ara s'ha fet mal en Dinars, mira quina trompada ha tingut amb en Dragan Skrivic, i sembla que hagi picat, no, ha rebut un cop sense voler el caure, aquí veiem com s'enganxen, cau, i sense voler a la... És que, clar, com que estan els dos enganxats amb aquesta acció d'aquests moviments, els braços i els colzes no es controlen ni un jugador ni l'altre, no es controlen. I llavors, quan un se regira a la línia de 6 metres, doncs és possible que se li doni un cop de colze, però és totalment involuntari. Cronòmetre aturat al 26 minuts, 28 segons... I el Barça guanyant de 4, amb molta autoritat. I camí de guanyar de 5 per primera vegada, un Barça que li està donant un bon repàs. Estem a un pavelló universitari, el repàs del Barça és extraordinari, però de moment el mestre no surt en pista. El Massip encara no ha sortit, jo crec que sí que ho farà la segona part, per donar-li més emotivitat a aquesta final. Ai, que se li escapa la pilota de les mans a Jerome, corre Mariano Ortega, Trives, Ortega... Ha posat la mà O'Callaghan i ara diuen que li ha donat un copet i era la inèrcia que portava l'O'Callaghan, que venia corrents des del darrere. Quina llàstima, quina llàstima. Crec que s'ha equivocat també la parella arbitral. No hi havia cap tipus de voluntarietat per part del Xavi O'Callaghan. I ara, de poder guanyar de 5, el Barça guanya de 3 perquè ha marcat Zaki. Indecisió defensiva. S'ha quedat el Glenn Solberg, que normalment fa defensa-atac. Aquí veiem com ha canviat la seva posició amb el Xavi O'Callaghan, perquè l'encarregat de fer aquest tom avançat és l'Hernández, que estava a la banqueta, no ho pogut canviar, i amb aquesta indecisió de dir-li amb el Xavi O'Callaghan que ocupés aquesta posició i ell anar-se'n a l'extrem, doncs el Zaki l'ha aprofitat per llançar porteria. Ha llançat d'aquella manera tan singular que fa Solberg, eh? Donant-se l'impuls i aixecant-se amb els dos peus, dos cames en l'aire. Fixa't, eh, quines molles té, com s'aixeca, mira, mira, i llàstima, perquè aquí Sierra ha interceptat perfectament. Bon porter també en Sierra, Nagy, pilota per Ortega, que bé, amaga el llançament, Nagy per sota l'alçada del maluc, li dona una altra vegada l'Antonio Carlos Ortega, bonic el gol també del de Màlaga, 15-11, a 2 per arribar al descans. Sí, de moment el Barcelona, doncs, mantenint aquesta situació de joc, encara que li marquin gol, ell també marca, i anem a veure si és capaç, el Barça, doncs, de millorar la seva eficàcia defensiva. Ara el Juan de Dios ha canviat totalment la primera línia, ha posat el Zaki, que és un home molt ràpid, tant en el llançament com en la finta, a la posició de central, perquè veu que el Dujebaev doncs no acaba de tindre aquella eficàcia que ens té acostumats, i insisteixo, ha tret el Dujebaev, ha posat el Zaki, ha tret l'Entre Ríos i ha posat el Pajovic, i també ha tornat a donar entrada amb el ha recuperat pilota el Barça, i fixa't, ha recuperat pilota el Barça, un Stefansson que no ha fet cap gol, ha tret ràpidament el Barça, vol alentir ara Solberg. Molt bé, molt bé. Ha demanat que tranquil·litat, perquè Nagy havia quedat estès allà, i a més queda un minut i 10 segons. Queda un minut i 15 segons, el Barcelona ha de procurar mantindre la possessió de la pilota el màxim temps possible, perquè té 4 gols d'avantatge, que són molt importants, perquè no oblidem que en un partit d'aquestes característiques, un gol amunt o un gol avall, et pot donar el títol de la Copa del Rei. Per tant, el Barcelona hauria de mirar d'aconseguir jugar fins al límit del temps, aquest minut 15 segons que té, llançar a l'últim moment si pot fer gol millor, i si no, doncs, anar-se'n amb aquesta renta de 4 gols, que és una molt bona renta per afrontar la segona part.
Sí, sí. La veritat que el joc del Barça a la primera part és extraordinari. El pot tillar gairebé d'excel·lent, de matrícula. Aquí està Solver, Solver per Jerome. Ara hem entrat ja al darrer minut. Aquí està Jerome, agafat per Maluc, una altra vegada per Dinar. I el Barça anirà intentant això. I farà que el rellotge vagi corrent. Nagy, agafat per Prieto. Mare de Déu. Sembla que estigui enganxat a la creu, eh? Amb el braç així, mig en l'aire. Es torna a tornar el cronòmetre perquè cal aixugar una altra vegada el parquet, i jo crec que millor que aquesta primera part, Quico, el Barça no pot jugar. Difícil, eh? És molt difícil que un equip jugui tan bé com ha fet el Barça en aquests primers 29 minuts en 29 segons. Fixa't si ho ha fet bé, que de moment el Ciutat Real té 11 gols i el Barcelona en té 15, o sigui que això ja demostra que en atac ha estat molt eficaç i que en defensa també ha aconseguit un grau d'eficàcia importantíssim. El Barça està buscant això, que corri el cronòmetre. Estem a 24 només perquè s'acabi aquest primer període. I quan en faltin 5-6 segons és quan llançarà Jerome o Nagy. O potser Solberg. Aquí està Jerome. No, és Jerome. No ha esperat tant. Al final ha entrat. Ha quedat a terra. Bon gol. I per primera vegada el Barça obté l'avantatge més àmplia. De 5 guanya ara 16-11. Amb el primer gol que marca en aquesta final Jerome Fernández, que repeteixo, ha quedat al terra. Com l'ha agafat Carlos Prieto. Aquí veiem a repetició. Mira. De totes maneres, pot doblegar el braç, pot enlairar-lo, aixecar-lo una altra vegada. El que passa més que Carlos Prieto és l'empenta que li dona l'Estefanson des de la banda esquerra, que aquesta empenta fa, li dona aquí pràcticament a la zona de les, a la zona dels abdominals, i fa que el Jerome, doncs, acusi aquest impacte, però bé, jo crec que no res. Ara aquí ho veuran, fixin-s'hi aquí, com l'esquitxa i el fa caure a terra l'Estefanso. Pica aquí, a la part lumbar. Bé, ens queden 15 segons, 16-11, de 5 guanya el Barça. Aquí està Pajovic. Necessita una falta, molt bé. Molt bé. Sí, el cronòmetre corre, estem a 5, sí senyor. Ha de llançar, cuidado. Llançarà Estefanso. I ha parat bé amb la part baixa de l'estómac David Barrufet, de 5, i el públic posat en peu que ovaciona el millor equip d'aquesta primera part. Lliçó magistral, eh? 16-11, fins ara mateix. Salutacions una altra vegada des de Pamplona. Acaba de començar, com poden veure vostès, la segona part, i esperem que pel Barça sigui tan bona com la primera, en què ha donat una lliçó d'aquelles de càtedra. Guanya de 5, 16-11 l'equip blaugrana, tenint en Agin com a màxim golejador en 4, i veurem ara com respon el Ciutat Real, perquè la veritat és que a primera part se l'ha vist bastant enfonsat física i anímicament. El Barça, que torna a estar amb Barrufet, amb Ortega, amb Fernando Hernández, amb Nagy, Chepkin, Solberg i Xavi O'Callaghan. Aquí està el Ciutat Real amb Zaki, Estefanson, Dusebaev, Pajovic, que no ha marcat cap gol, amb Mariano Ortega, el porter Sierra, que són els homes que intentaran ara marcar el primer gol d'aquesta segona part. Ara, aquí està Zaki, que aquest no acostuma a fallar, i ara ho fa. Tot sol, posició guanyada, l'envia al travesser i amunt. Per tant, torna a començar bé pel Barça aquest segon període. Sí, és que quan s'està de pega, ja se sap, tot va de cap per avall, no? I en aquesta posició, el Zaki, que tenia tot l'avantatge al seu favor, doncs ha tirat la pilota en l'aire, fruit una miqueta de la situació negativa per la qual està passant el Ciutat Real, fruit del nerviosisme, de veure que estan 5 gols a sota, etcètera, tot s'ajunta. Aquí està Ortega, que ell s'ajunta amb Dusebaev, el deixa entrar fins a la cuina, li ha deixat fer el bistec i marca el 17è gol del Barça, 17-11, i fent números i mirant estadístiques et dones compte que el Ciutat Real, en tots els partits que ha jugat de competició estatal, només ha perdut un partit. Un de Lliga, i això ja fa bastant temps, aquí a Pamplona contra el Portland, doncs que parlo de fa mesos, i en canvi tots els altres partits de competició estatal, ni Lliga, ni Asobal, ni Copa del Rei, ha perdut. Per tant, si el Barça és capaç de guanyar, encara molt més mèrit. Llença Estefanson, l'Olafur, el de Reykjavik, pilota també en l'aire. Ni els llançaments d'aquest home, un dels millors del món, avui entren a la porta del capità Barrufet. Sí, sí, de moment el Juan de Dios ha tret el Samuel Trives, que ha estat horrorós a la primera part, ha posat el Mariano Ortega, que no és un jugador específic d'aquesta posició d'exterior, però veient que el Samuel Trives estava malament, doncs ha posat amb el Mariano Ortega, però la dinàmica del partit continua sent la mateixa, el Barcelona portant la iniciativa, trobant situacions de llançament bones, al Ciutat Real... A més, el Barça s'ho creu, si t'hi fixa, els jugadors s'ho creuen. És que ara estan veient que poden emportar-se el partit, i més ara que pitaran 7 metres... El primer, i atenció, perquè és el que estàvem esperant, és exclusió
del Mariano Ortega i surt l'Enric Masip. Surt l'Enric Masip per llançar el penal. Aquí està el moment important. Aquest home no jugava un partit oficial des del 28 de febrer al Palau, en aquest partit que us vam oferir la 2, i l'ovació, escoltin vostès, va per ell. L'Enric Masip, l'home que ha quedat més d'una vegada corbat per culpa d'aquests problemes de l'esquena, per els problemes de la lumbàlgia, ni en infiltracions ni en faixes, llença Masip, la pilota al travesser, no ha pogut marcar el seu primer gol d'aquesta final, però ha sortit en aquests 4, 5, 10 segons l'Enric Masip. Veurem si surt més. Quina llàstima, sí, quina llàstima, perquè el 7 metres estava perfectament executat per sota les cames, el que passa és que amb una mica massa de força i ha picat el travesser de dalt i ha tornat als peus del... Però crec que tindrà més oportunitats. Ha robat molt bé la pilota, ha fallat Dusevall, l'ha robat bé Xavi Ocalajan, a poc a poc. Veus, el Barça no vol córrer perquè saps que si corres molt et canses molt. I el Barça tampoc està per cansar-se gaire perquè no té temps ni jugadors per rotar molt. No, el que passa és que no està corrent molt, però està portant molt bé la iniciativa del joc, està portant molt bé el tempo del joc, i això en un partit d'aquestes característiques és importantíssim. Mira quin gol acaba de fer Ortega, però més que el gol és la forma en què s'ha fabricat aquest gol. El Barça, atenció, guanya de 7, un avantatge altíssima. Un Barça que aquesta temporada ha jugat, excepte la d'avui, 4 vegades contra el Ciutat Real. El balanç era de 2-2. El primer trimestre de temporada, els dos partits es va guanyar el Barça, tant a la Supercopa d'Espanya com a les semifinals de la Supercopa Europea. Els dos últims els ha guanyat el Ciutat Real, tant en Lliga allà, al Quijote Arena, com també a la final de la Copa Sual. Però avui, sens dubte, el Barça li està donant una autèntica repassada quan aquí tornem a veure el símbol assegut a la banqueta, esperant el seu moment en què hi hagi un altre penal, o bé els darrers minuts, que jo crec que Valero Rivera el farà jugar. Llença Dusevall, pilota malament en l'aire. És el tercer llançament d'un crac de Ciutat Real, que se'n va fora, Pajovic, Stefansson i ara Dusevall. És que portem 4 minuts i el Ciutat Real no ha marcat ni un gol. No. O sigui que... El Barça ha marcat 2, el Ciutat Real cap. Això demostra una miqueta, doncs, l'estat d'ànim d'uns i dels altres. I a més a més, doncs, avui aquí... Ui! No sé, si l'han tombat, l'han desequilibrat, ara sí que marcarà el primer Stefansson, sí, davant de Barrufet Sol. I llàstima, perquè estava molt bé l'Ortega. Quina cosa tan rara. Molt rara. Ha sigut una jugada estranya, perquè l'Ortega semblava que tenia tot l'avantatge per llançar porteria i ha tret la pilota en fora i els seus companys tampoc s'han adonat que la podia apoyar-se amb un d'ells, no? Però bé... Ja suposo que ha vist que no li quedava angle o no ha tingut temps de fer-li el cop de canell per fer-li la rosca. Però torna a estar el Barça aquí guanyant de 6, 18 a 12. Ortega amb l'Asunagi, empentat per Stefansson i Pajovic. Aquí està Pajovic, l'exjugador del Cèlia d'Eslovènia. Ara sí, Nagy llença, pilota el travesser, el rebot per Dusevall, i a la contra sol està Jonas Kalman, que marca. Doncs mira, no havia marcat cap gol. En 4 minuts i 30 segons, el Ciutat Real, en menys d'un minut, ha marcat 2. 18-13. 2-2, el parcial. I aquest una miqueta és l'únic perill que pot tindre el Barcelona, no? Donar-li una miqueta d'esperances al Ciutat Real, que marqui gols fàcils. Ha tornat a la defensa 5-1 amb el Kalman. Aquí ho veiem, com aquest jugador està al centre de la defensa en posició avançada, amb aquesta defensa 5-1 una miqueta més pressionant, una miqueta més angoixant, precisament per mirar de recuperar pilotes i sortir al contraatac, que és la millor manera, doncs, de poder retallar les distàncies. I una altra vegada, Sí, sí, i ara tornarà a ser el gol de Stefansson. El gol de Stefansson, 0-3. Amb un minut i mig, 18-14, Valero ha de demanar el temps mort. Què ha passat per encaixar 3 gols amb un minut i 30 segons, Amb un minut i mig ha encaixat 3 gols al Barça, els 3 de contraatac, 2 de Stefansson i el de Kalman, i de guanyar de 7 amb tranquil·litat, i gairebé de 8, si no arriba a fallar Ortega, a guanyar només de 4. Sí, sí, i això que el Barcelona ha començat aquesta segona part fantàsticament, perquè movent la pilota, penetrant, llançant... Però, insistim... Déu-n'hi-do amb aquests crits, Hay que asustarlos en cuanto a nuestros desplazamientos. Han d'espantar els jugadors del Barça, que jo crec que difícilment es deixaran endur un ensurt, perquè ara per ara estan sent molt superiors, i aquesta...
aquest parèntesi que s'ha de tancar amb aquests 3 gols encaixats en minut i mig. Tant de bo no es repeteixi, perquè de moment, amb aquests 36 minuts que portem de final, a 24 perquè això s'acabi, el Barça, per punts, per mèrits, és el clar guanyador. Aquí sí, veiem però... alguns dels membres d'aquesta penya tan fidel de l'Enric i del Barça d'handbol, on juguen finals, allà hi van. I ara surt l'Enric. Ha sortit l'Enric. Ah, és el que dèiem. Al minut 6 de la segona part surt l'Enric, no només per llançar penals, sinó per jugada central. I amb atac, no en defensa, com pensàvem. Aquesta és la novetat. L'Enric, Enric per Nagy, Nagy per Jerome. Repeteixo que és un moment especial, aquell que estem visquent, sobretot per ell, però també per la gent del Barça, la gent que estima la secció d'handbol. Jo crec que també la gent de l'esport català, perquè no deixa de ser un dels homes esportistes que més anava per l'esport català i espanyol, aquest que s'està visquent a les 5 de la tarda passades aquí a la capital de Navarra. L'adeu de l'Enric Massip, que es farà oficial demà. Aquí està Ortega. Ortega per Skrivic, no la pot recollir ara Dragan. És Prokop Frank, treu Skrivic. Aquí està l'Enric, se'n va donar a dinar. Nagy, Ortega, surt cap allà, Kalman. Ara el Barça està una miqueta... Altra vegada, sí. Està una miqueta obturat amb atac, ara. Ara està una miqueta ofuscat, no troba situacions de llançament bones, i això fa, doncs... Mira, ara l'ha trobat Jerome, que s'empipa amb els àrbitres perquè no xiulen ni exclusió ni targeta pel l'adversari. Ha marcat Jerome, 19-14, és el segon gol de Jerome. Pues ha sigut providencial, aquesta acció, perquè el Barcelona no estava trobant la posició en el llançament, però aquestes accions individuals, quan un equip no funciona, és important que aquesta, la qualitat individual surti. Oh, i ara hi ha exclusió. I ara hi ha exclusió de l'Andreu, que no se la mereix. No ho era, perquè si podem veure la repetició, perd la pilota el Rolando, l'Urios. Sí, el Rolando, sí, sí. Sí, sí, perd la pilota i l'Andrei es queda quiet. Aquí ho veurem, com el toca, però l'altre es tira a terra quan veu que perd la pilota. Valen Dusebaev, aquest per Stefansson, ràpid per Trives, una altra vegada Stefansson, Dusebaev, Pajovic, Defensor, la Kalman, ha sigut falta amb atac, ha tombat a l'Ortega, hem vestit en compte que Massip juga també en defensa, i sembla que estigui patint més jo que ell, perquè clar, en el moment que dius, si va jugar un amistós d'entrenament contra el Granollers, ara fa encara no un mes i va quedar corbat, aviam si li petarà aquí també, o quedarà una altra vegada enganxat per l'esquena. No, el que passa, suposo que probablement hi deu haver posat alguna infiltració per jugar, perquè és un home que avui veu que ell, que el Barcelona necessita el seu concurs, i jo crec que la seva voluntat de jugar, d'ajudar el Barça i de demostrar que fins a l'últim moment ha estat aquí al peu del canó... Perquè ell volia seguir, almenys volia seguir fins a final de temporada, i si podia ser en els jocs, òbviament, i complir el seu contracte amb el Barça, que no acaba fins al juny de l'any que ve. Però que arriba un moment que ja no pots. I ell ha vist que no podia, i per tant, avui sí que ho vol donar tot, almenys per guanyar el que pot ser el darrer títol de Valero i el que seria també el seu últim com a jugador. Seria el seu títol 53, perquè fins ara que en Barça l'Enric n'ha guanyat 52. Passa que hem entrat ara en una fase de partit amb poca claritat d'idees, tant per un equip com per l'altre, sense marcar, a partir del gol del Jerome Fernández, que ha posat aquest 19-14, doncs han passat ja 2 minuts i 40 segons. Aquí anem a sotregades, no? Sí. Hem vist 3 gols de Ciudad Real, un minut i mig. Una mica batzegades, no? Fixa't que els primers 4 minuts no havien marcat, en un minut i mig en marquen 3, ara ja en porten 2 que no marquen, ara però trenca això el Pajovic. Aprofitar que era un home més per buscar la penetració. Aquí ho veiem com entra amb un petit bloqueig entre el segon i el tercer, i si el deixes llançar aquest home de 7 metres amb l'envergadura que té, doncs et pot fer un 7 o un 8 si convé. Mariano Ortega, duret també en defensa, el d'Esparreguera empenta sobre Jerome Fernández. Dragan per l'Enric, veurem si llança o no llança l'Enric. Aquí busca el llançament, li ha fet falta Didier Dinard. I ara fan demanar en canvi lateral Enric, Jerome com a central. Barça, recordem, està jugant però amb un home menys, per això es nota. Aquí està Jerome, llença Jerome, fixa mig caient i amb el cos col·locat de manera lateral, mirant en un cantó i llançant cap a l'altre, ha marcat un bonic gol Jerome. I ara falla Stefansson.
20 a 15 ha arribat a la ventana el Futbol Club Barcelona, l'equip, atenció, que tot i ser tercer a la Lliga, és el màxim golejador de la Lliga, Alianza Sobal, amb 730. Déu-n'hi-do, que passa que el Barça n'ha encaixat masses per ser un equip que aspirava a tot a principi de temporada. Però fixa't que important és tindre jugadors de la qualitat del Nagy, del Jerome. A la primera part, el Laszlo Nagy ha estat fantàstic en els seus llançaments, ha sigut el jugador, juntament amb l'Ortega, que han mantingut una miqueta el nivell de l'equip, i ara que el Laszlo no funciona, doncs ha sortit el Jerome i ha agafat ell la responsabilitat i és l'home que està portant una miqueta la direcció golejadora de l'equip, no? Oh, i s'ha enlairat molt bé, molt bon llançament de suspensió, també amb els dos peus. No se'l pot deixar llançar, aquest jugador. És molt bo. El Barça ha d'estar atent, no deixar-lo jugar entre línies com està jugant. Fixi-s'hi aquí, salta pràcticament de 9 metres, no anar a bloquejar-lo, sinó s'ha de tindre contacte amb ell i no deixar-lo llançar. Però fixa't, tot i que intentàvem bloquejar-lo, s'ha enlairat Shepkin i Nagy, eh? Sí, però és que aquest és un jugador també molt alt i amb molta força, eh? Sí, sí, ha faltat aquest pas endavant per tocar-lo físicament, per tenir contacte físic, com deia el Quico López Balcells. Treu ja o Callahan per Jerome, deixarà per qui, no deixa per ningú. Llença, posa la cama a Umbraldos, ha canviat de porter ara al Ciudad Real, ha tornat el titular de la selecció espanyola, juntament amb Barrufet, que bé li han posat a Kalman. Bona intervenció del Barro, continua el 20-15. Menys mal, eh? 20-16, perdó, continua de 4, guanyant el Barça al minut 11 d'aquesta segona part. Menys mal perquè aquests contraatacs amb tanta facilitat, això, a part que et puguin marcar el gol, és ressent una miqueta la moral de l'equip, no? Si veu que et fan gols amb molta facilitat. Enric per l'Antonio Carlos Ortega, s'ho farà sol per Dragan, aquí està Dragan, llença Dragan, pilota el pal, el rebot és per Mariano Ortega, a la contra és pel Kamen, Colin Enric, s'anirà sol al suec, llença el suec i marca. 27, abans no ha marcat, ara sí, es col·loca a 3, i recordin que quan han començat aquesta segona part, el Barça guanyava de 7. Això vol dir que el Barça en aquesta segona part ha marcat 4 gols, n'ha marcat 6 l'equip del Ciudad Real. Dels 7 de diferència, ara només són 3, 20-17. 20-17, i ara el Ciudad Real també ha adelantat una miqueta la seva defensa, perquè veu que el Barcelona té dificultats i, per tant, i a més, l'Ombrados està agafant una miqueta el ritme de joc. Havia aturat la canonada de Laszlo Nagy, eh? I ha llançat molt a la vora, eh? Fixin-s'hi aquí com llença bastant a la vora de la línia de 6 metres. Insisteixo, l'Ombrados ha agafat una miqueta el ritme i això és perillós perquè és un jugador que, si es posa a parar, doncs ho fa molt bé. Ara deixa per Nagy, ara sí que no falla. Mare de Déu, si no falla, com amaga la pilota. 21-17, el Nagy. Fixa't aquí els nervis. Els nervis del tal Andujevae. Veu que el partit se'ls hi pot escapar. Aquí no sé què li deia, no li sé què li deia amb el Laszlo, però això demostra una miqueta el nerviosisme que hi ha amb el Ciudad Real. Ben defensat ara per Ortega, a Jonas Kalman, i és Cop Frank. Treu ja Rolando Ríos, aquí està el Talen, res ha fet Talen d'Ucevaev, està amb Alberto de Ríos, res ha fet tampoc pràcticament entre Ríos, només ha marcat 2 gols. Aquest deixa per aquí, anava a deixar-lo entre Ríos, l'havia agafat Mariano Ortega, és falta una altra vegada, veiem aquí a Cristina com l'assenyala. Bota, bota Talen, llença Talen, ni marca. Talen no porta cap gol, ni amb aquell llançament marca, perquè ha tornat a estar bé el David Barrufet, el capità del braçal de la Senyera, que té ganes ja d'aixecar aquesta Copa del Rei, la que seria la 11a pel Barça. Aquí a Pamplona, eh? Seria especial. I ara que dius això, m'assalta una dubte. Si el Barça guanya, sortirà el Barro, aixecarà la Copa al Barro, o deixarà amb el Massip? Amb el Massip, que jo no sé si l'aixecaran tots dos a la vegada, o el Barrufet. Seria bonic, no? Que la deixés, que l'aixequés l'Enric Massip, que no oblidem que va estar bastantes temporades sent capità, però que no ho és des de l'any 99. Per veritat, com deia aquí Quico López Balcells, encara falten 16 minuts perquè s'acabi això i poden passar moltes coses. De moment, tot va bé, el Barça guanya de 4, ara a punt de perdre la peu de Solver, la té Jerome, se'n va a Jerome de Mariano, no pot, perquè aquest li dona una empenta, l'agafa com si fos un bichon maltès. Els àrbitres aquí no s'han deixat enganyar.
que passa que tot aquest, tot aquestes, aquesta paralització del joc per aixugar el parquet, tot això jo crec que beneficia d'alguna manera el que guanya. Sí, el que guanya l'equip que es mostra doncs, més, més en conjunt, com és el Barça, perquè trenca una miqueta el ritme de joc, trenca una miqueta les combinacions amb tantes aturades, i això doncs, fa que el Barcelona últimament no estigui tenint, no estigui tenint aquest ritme sempre necessari. I ara, un altre contraatac. Mira, mira, ara... Ai, ja havia sortit bé Barrufet, havia sortit a fer por, a espantar una mica Kalman. El que passa que aquest ha sigut una mica més ràpid, ha tingut temps de girar-se i a marcar. És el 21-18. Un quart d'hora perquè s'acabi aquesta final. Si és que no hi ha empat i hem de viure la pròrroga com ahir i els penals com ahir. Realment seria totalment injust en funció del que hem vist, tenint-nos el que hem vist durant aquests 45 minuts de partit. A mi l'únic que em fa, una mica de por... Què és? Això són dos minuts, sí, sí, sí. De a mi l'únic que em fa una mica de por és que el partit, doncs, tal com vagi arribant a la seva fi, al Ciudad Real, d'alguna manera vagi cap amunt, vagi retallant la diferència i agafi una dinàmica positiva cap al final del partit, no? I el Barcelona que ha vist com tot el partit ha anat en avantatge, tot el partit ha portat una còmoda avantatge, per dir-ho d'alguna manera, doncs agafi aquesta dinàmica negativa, que això amb els finals de partit sempre és per l'equip doncs, que va cap avall, sempre és molt més negatiu. Però el Barça ha d'aprofitar aquest moment, eh? Aquests sí, dos minuts de, és que si de no, superioritat, exacte. Per escapar-se 4-5 una altra vegada. Aquí està Ortega, Ortega la va posant cap aquí. Ai, quina infracció acaba de cometre absurdament en atac. Ara l'Antonio Carlos Ortega, si es posen de dos, podem començar a trepolar una miqueta. Està demanant Valeu Rivera, per mi Villanueva, aquí veiem, està parlant amb l'àrbitre, diu, per què xiules ara aquestes passes si l'Antonio Carlos Ortega no ha aixecat les sabatilles del terra? L'àrbitre li va dient amb gestos que sí, la pilota l'està tenint la Ciudad Real, que perd de 3, 21-18, entre Ríos, Zaki. Bé, posat aquí, tallant la mà, O'Callaghan, Solver, ara haurien de córrer perquè són un home més. Hauríem de córrer una mica jo crec que sí. I aprofitar, eh? Aprofitar la superioritat amb contraatacs, sí, sí. Perquè amb joc estàtic a vegades veus que les coses no funcionen. Està tenint molts problemes amb el joc estàtic al Barça, i quan troba situacions de llançament, doncs els bloquejos del Ciudad Real li estan funcionant. Mira, oh, li han xiulat que havia trepitjat línia. Llàstima, ara no entén Valero, perquè ho era com franc, o era gol. Aquí veiem, no. Fixa't. Una cosa molt estranya, eh? És una mica complicat. Home, sí que és veritat que el jugador del Ciudad Real doncs, no ha fet la més mínima intenció d'atacar amb el Fernando Hernández, no? Però també es podia haver assenyalat com frac sense problemes. Doncs mira, amb superioritat, dos atacs del Barça, els dos fallats. Aquella efectivitat del primer quart de partit no l'estem veient en aquesta segona part. Samuel Trives, marcat per Solver, Stefansson. Entrat per O'Callaghan i combat pel terra. I ara ja recupera el Ciudad Real, recupera l'Urios. Amb aquesta situació de dos minuts de superioritat, el Barcelona no ha pogut aconseguir gol i el Ciudad Real tampoc, és a dir, s'ha donat dos minuts amb 0-0 en parcial, no? Però llàstima perquè el Barcelona hagués pogut ampliar una miqueta aquest avantatge que té el marcador aprofitant... Perquè si no, insisteixo, la Real no se li pot donar cap tipus d'avantatge no, perquè les pot aprofitar. Sóc cansat. Sí, mancat d'intensitat. Sí, eh? Sí, si t'hi fixes, ara mateix veiem Entre Ríos, botar la pilota, faltava això, està lleuger de cametes, llença Entre Ríos, el rebot se l'emporta Barrufet, pilota per Barrufet, pilota pel Barça, això és bo, cal que ara han de córrer, perquè només entren tres, el que passa que el Barça no corre com ens tenia habituats. Jo no dic que vagi a un ritme altíssim com a principi de temporada, però clar, tampoc amb aquesta lentitud en moments puntuals com aquest, no? Sobretot jo crec que el Barcelona... Si no ho fan serà per alguna cosa, no. Clar. Jo, això segurament són consignes que ha donat a Valero, que vol imposar ell el ritme, però jo crec que si hi ha possibilitat de córrer, hi ha que córrer. Després ja aturarem si no podem concluir el contraatac, no? Però... Uf, ara però primer la hem de provar-ho, sí. I ara que té... Ja. La bona posició per ençar en Agi, el que no fallava abans, ara ho falla, llença Dinar, ha fallat sol el pivot, a la posició de pivot el defensor Dinar, i com el públic ovaciona David Barrufet, perquè fixa quina aturada fa David,
No, no. Oh. Quina intervenció importantíssima, a més a més, en un moment important, al minut 18, encara estem a 12, el Barça guanya de 3. Sí, però ara costa molt més de marcar gol, eh? Amb una porteria i l'altra, les idees ja cada vegada són menors, no hi ha fluïdes, i això fa, doncs, que tant els llançadors com... Molt bé, molt bé. Penal, ara, ara, és el segon que xilen. Molt bé el Carlos. A favor del Barça. Fixa't que és estrany que és el segon, que li piten a favor del Barça. Sí, sí. I ara sí que sortirà l'altra vegada l'Enric, abans l'ha llançat el travesser. Ara veurem si el transforma. No, no sortirà, no. Ell mateix ha vist que feia un gesto al Jerome Fernández, perquè com que ha fallat abans, ha dit llança el teu Jerome. I aquí està el dorsal número 1 del Barça, un dels joves i dels millors jugadors que té el Futbol Club Barcelona a la seva secció d'handbol, una secció que a partir de demà anirà a descobrir-nos coses noves, perquè encara ens falta saber moltes coses. Atenció, Jerome. Llença, Jerome, refusa l'Ombrados per... La pilota s'ha anat involuntàriament a les mans de Xavi O'Callaghan i el Barça torna a atacar. 2-7 metres, ja portem. Llàstima perquè... Mira que ve el revers de Dragan Skrivić. Això sí que ha estat bonic, també, el que ha fet el pivot de cul al costat de Belgrat. Que content està Dragan Skrivić. És el seu tercer gol en aquesta final. Molt bé, perquè ara estem entrant en uns minuts que és important aprofitar totes les ocasions. Els 7 metres, és important aprofitar els llançaments que hi hagin clars, precisament per no donar opcions, precisament per no donar esperances. I amb la cama i tot. Sí, sí, i seguir defensant com està defensant el Barça, que ara ha tornat a augmentar la seva intensitat defensiva, la seva agressivitat, sobretot en front d'aquest home, del tal Dushebaev. I això... Molt bé. S'havia anat bé el Terrius dos vegades, també l'última de Nagy. S'havia anat bé perquè són jugadors amb una qualitat individual i tècnica molt important. Aquí ho veiem. Però l'ajuda, fixa't quina ajuda de l'Andrei. Sí, sí. Hi ha molta concentració amb el Barça. Aquí llença Stefansson. Mira que malament. La pilota ha anat com 3 metres més a dalt de la porteria del Barrufet, d'un dels millors laterals. Fixa't com tanca el Luis Bagandí. Noi, ahir vaig estar malament i avui estic pitjor, eh? Però bé, de 4 guanya el Barça. Ja queda menys de 10 minuts perquè aquí es pugui prendre una copa de més. Una copa, sens dubte, però especial. O'Callaghan. Aquest per Nagy. Ara l'Antonio Carlos Ortega, que té un reduït nombre de membres d'una penya. Llença Jerome, atura Ombrados. Dushebaev, aquest sí que van de pressa, perquè aquests tenen la necessitat urgent de córrer. Sí, sí, tenen... Tenen la necessitat de córrer, però tampoc ho fan amb fluïdes. I aquí veiem com... El Barcelona ja s'ha posat les piles en defensa, amb l'Skrivić al centre. Uf, uf, quin cop ha rebut ara, eh? El defensor de Rolando Urios. És que aquest home també és molt difícil de defensar, eh? Aquí veiem a repetició. Mira el Nagy, mira el Nagy, quin cop ha rebut de Rolando Urios, que ha marcat. 22-19. Pues, home, només ens faltaria ara això, que el... El Nagy, jo crec que és més cansanci que no pas el cop en si. Home, és que han de jugar pràcticament tots els partits, eh? No, i a més el Laszlo, que ha jugat, jo diria que ha jugat tots els minuts. Dijous, ahir, avui, sí, sí. Jo crec que ara ja estem a aquesta recta final, la condició física comença a passar factura, no estàs tan nítid de cap, i això fa que les decisions que prens no són tot l'encertades que tu voldries. Però bé, el Barcelona segueix tenint aquests 3 gols de renta, cada vegada queden menys minuts, i lògicament, si el Barcelona és capaç de mantindre una miqueta aquesta renta fins que quedin 3, 4 o 5 minuts per acabar el partit, podrà donar el ritme que a ell li interessi al joc. I a més, si té un home que està traient les castanyes del foc, com és l'Skrivić, que està perfecta a la línia de 6 metres. Una altra vegada, fem-ho bé, el Dragan Skrivić en aquest diumenge de Rams, aquí a Pamplona. Cal que el Barça beneeixi una copa més per dedicar-la a les 2 mites que ens deixaran. Un a partir de demà, l'altre a final de temporada. 23-19, Zaki.
llançarà Zaki, posa la mà perfectament barrufet com aquell que serveix un cafè pràcticament, és que no s'ha immutat. Sí, sí. Un llançament tan fort, posa la maneta al David Barrufet, bona intervenció d'aquest porter que sempre porta pantalons de groc, ho vam explicar un dia, i és per la superstició del David que l'any 95 a una concentració estiuenca a Canàries va ser l'únic dia que se'ls va descuidar, es va posar uns pantalons d'un color, d'un altre color, i va tenir una lesió, l'única que ha tingut de lligaments. Per tant, sempre groc. Sí, jo... molt bé el Laszlo, molt bé. I molt bé el Carlos Ortega. Ara sí que el mèrit també és molt de l'Antonio Carlos Ortega, sí, sí. Perquè era difícil acabar davant un Brados per l'angle llarg. Ara Trives, i ara Trives també fa el mateix. 24-20, continuen els 4 de diferència. Ara mateix queden 7 minuts i 20 segons. Va movent la banqueta Valero Rivera i Masip a punt de tornar a sortir a la propera vegada. De totes maneres, si estem alabant molt a Laszlo Nagy i a l'Ortega amb atac, que estan tenint una actuació molt bona, també hauríem de dir que el Fernando Hernández està fent una tasca defensiva impagable. Està en aquesta posició d'avançat, està fent un mal als atacants del fil de Real, que no troben, sobretot des de la posició central, no troben situacions bones de llançament d'atac. I això també s'ha de dir perquè és un jugador... Oh, quina altra parada de Barrufet, noi? Quina altra parada de Barrufet. Ell, en aquests moments en què podria anar-se reduint la diferència, em posa les mans, i ja van dues vegades consecutives, aquesta encara més difícil de parar-li la parada, la d'abans de Dinaro, us en recordeu, a la posició de pivot, també la parada, Sant Barrufet avui torna a actuar per poder ajudar a guanyar un títol. Ara surt Masip en vista. Falten ara 6 minuts i 20 segons. I fixa't a quina posició el col·loquen en ritme, d'extrem. Primera línia, Nagy, amb el Xavi O'Callaghan, aquí està Skrivic, i amb la posició, amb l'oposició d'Entre Ríos, marca Skrivic, 25-20, ha marcat Dragan Skrivic, ha rebut un bon cop al cap, i quin gol acaba de marcar, important, Dragan Skrivic. Com està el Dragan, eh? Uf! Tenia moltes ganes, jo vaig mira, estar... Mira. Mira com s'abraça, jo vaig estar parlant ahir amb ell, tenia unes ganes enormes de guanyar aquesta copa, tenia una moral a prova de bomba, i fixi's aquí com s'enlaira per davant d'Entre Ríos i com entre línies llença porteria, però ell deia que estava en molt bona forma i avui ens ho està demostrant aquí, perquè quan el seu equip no troba la manera de poder llançar des de la línia de 9 metres, ell sí ho ha estat fent des de la línia de 6 metres, i això és quan un equip funciona. Això té, quan ahir va dir, diu, tinc 35 anys gairebé, però és que puc continuar encara uns quants. No era broma, no ho deia de broma, aquest xicot, no. Ara ha marcat Stefansson. Però clar, mentre marqui el Barça, marqui el Ciudad Real, doncs les coses van així. Ara ja estem a 5 i mig, només perquè s'acabi, i el Barça torna a estar de 4. 4, 5, 5, 4, 3, d'aquí no baixa, gràcies també a Barrufet, que hi ha hagut moments que podia baixar a 2, i Barrufet ha estat perfecte. Saps què passa? Que cada vegada que hi ha menys temps, el Barcelona està administrant. El Barcelona, deia, estava administrant aquest temps. Sí, però ara provoca la falta aquesta calma de matar, eh? El que passa que ara això s'ha d'anar amb cuidado, perquè ells buscaran recuperar la pilota, ja sigui de bona manera o ja sigui amb alguna acció com aquesta, intentant provocar que l'atacant perdi la pilota o faci falta d'atac. Això ara s'ha d'anar al tanto, però insisteixo, jo crec que el Barcelona té homes. Té homes que saben administrar molt bé el temps i ens queden 5 minuts i 21 segons, són 4 gols i hem de forçar que el Ciudad Real faci atacs llargs, que no tingui facilitat per poder llançar porteria amb rapidesa i marcar, no? Que faci els atacs i siguin llargs, encara que marqui gols, si els atacs són llargs, pràcticament no tindrà temps. Ara vol fer aquesta assistència per darrere. Aquests malabarismes que a vegades li surten bé al Talando Sabef, avui no li surt ni això. Recordem que el 10 del Ciudad Real no marca cap gol. Aquí està Stefansson Entre Ríos, ràpid per Kalman. Aquest pot marcar, ara sí, l'angle llarg. S'ha estirat bé aquest xicot tan alt. I ara és 25-22. Aquest és el tope, eh? Més a baix ja no pot baixar el Ciudad Real. No, perquè començaríem a patir, eh? No es pot acostar. 4-40 perquè s'acabi aquesta final. Encara no hem arribat al punt de 4:45 en aquest diumenge especial. I en directe i en català per la 2 de Televisió Espanyola dins Estadio 2. O'Callaghan, Dragan, Skrivic, Jerome Pernagy. Autoritari en tot moment el futbol que persona. L'Enric Masip des d'allà, llença Masip, ha posat les mans Dinar. És pilota pel futbol club Barcelona perquè la pilota ha tocat a dalt de tot el sostre d'aquest pavelló.
I estem a 4 minuts 20 segons, eh? 4 minuts 20 segons. Encara queda. Sí. Queda temps, però cada vegada menys. I el Barça... Krivic, Jerome... Mitja volta perquè s'ha trobat Stefansson. Ai, que no s'ha entès, l'ha anat a deixar o Callahan no l'ha entès. Això és perillós, això sí que és perillós. Està Kalman sol. Això és perillós. Ai, la perd, la perd, la perd, la perd. Ha perdut la pilota, Kalman, aixeca les mans, Olander, aixeca les mans, Valero Rivera, es refrega els cabells, volen dir quina sort hem tingut ara. I el president del Futbol Club Barcelona, Joan Laporta, que si ahir no va tenir una alegria al Camp Nou, avui sí que espera tenir-la aquí, a Pamplona, guanyant la seva primera Copa del Rei i la primera que haurà guanyat aquesta temporada un equip professional del Barça. Sí, el Barcelona, jo crec que si ara el Barcelona marqués, ja administrar aquest avantatge ja seria pràcticament pel Ciudad Real, ja seria pràcticament impossible. No? 3 minuts i mig. 3 minuts i mig. El que passa és que el Barcelona amb aquest final de partit veu d'alguna manera que ho té guanyat i ara pot caure amb aquests, ara l'àrbitre pot caure amb aquests passius. Però, una vegada més, qui havia de ser? Sí, sí, el Dragan Skrivic. Qui havia de ser, el Dragan? El moment que avisaven que hi hauria passivitat, s'ha quedat Skrivic. No, és Jerome Fernández, una altra vegada, s'havia quedat al terra. Quina assistència ha fet enganyant a tot, semblava que anava llançant, mira com la deixa per dalt. I que ve Dragan Skrivic batent el porter Ombrados. Skrivic, que es converteix també en un dels herois del Futbol Club Barcelona, pràcticament avui diríem que tots, aquí sí que no podem destacar ningú esportivament parlant. Una altra cosa és sentimentalment, que sí que... Quan s'acabi aquest partit parlarem lògicament d'aquest home, com hem anat parlant, perquè veurem i tindrem resposta a aquella pregunta que feia el Quico López Balcells, si guanya el Barça la Copa, que jo crec que ara sí que la guanyarà, si la deixaran que l'aixequi ell o primer serà el capità, també serà el moment emotiu de Valero Rivera, un Valero que avui té el recolzament, el suport aquí en directe de la seva esposa Isabel, que és aquí a la tribuna, juntament també amb l'esposa del segon entrenador, Toni Rubiella, la del Jerome i la d'altres membres del Barça. Acaba de perdre aquesta pilota infantil, de manera infantil, Olafur Stefansson. I ara sí, senyores i senyors, ara sí. A Can Barça ja poden cantar victòria. Quan falten els 2 minuts 40 segons, el Barça guanya de 4. El Barça avui sí que torna a ser protagonista d'una cinta de vídeo que els que vulguin aprendre a jugar amb vol l'han de tenir i se l'han de mirar diverses vegades. Jo anava a dir que ara sí que està al sac i quasi podríem dir que ben lligat. I mira el que lliga, mira el que lliga, totes les pilotes que agafa les lliga, 27 a 22, una altra vegada Skrivic, que mira com es petoneja i s'abraça els dos entrenadors. Dragan Skrivic, en els moments que no n'hi ha hagut gaire, el Barça podia anar patint, que no n'hi ha hagut pràcticament cap, però ell sempre ha anat marcant i ha marcat la diferència. I ara, doble explosió. Txepkin, que no s'enfadi l'Andrei. No val la pena. Que no s'enfadi l'Andrei, perquè... No s'enfadi, no s'enfadi, Rolando Urios és així. Ells haurien de saber aprendre a perdre. No guanyaran la Champions, no guanyaran la Copa del Rei i només es quedaran en aquesta lliga, que això sí, han estat més regulars, encara que falten 7 jornades, li queden partits complicats, li queden 1 o 2. Vol dir que Ciudad Real guanyarà la seva primera lliga i sí que van guanyar la Copa Sobal. Però avui se'ls ha donat una lliçó molt important, una lliçó, jo diria, de les magistrals, de com s'ha de jugar l'handbol, com a equip, com a conjunt. El que passa que és un equip que amb tantes expectatives, clar, no és que hagi fet una mala temporada, però clar, va despertar tantes expectatives a principi de temporada que només guanyar la Lliga i la Copa Sobal jugant a casa sembla poc per aquest equip. Que va fitxant cada vegada 2-3 jugadors que són dels millors del món amb les seves posicions. És que, a més, ja en té fitxats uns quants per la temporada que ve. Això és el que anava a dir. I un altre per d'aquí 2 temporades. I aquest equip no para i la gent pregunta d'on surten tants calés allà, a Ciudad Real? D'algun lloc deuen sortir, sens dubte. Però, de moment, el més important i el que dona més prestigi no ho han aconseguit, que és la Copa d'Europa. Llença Stefansson, col·loca el gol 23 al casiller del Ciudad Real i estem ja a 1-50. Massip, que torna a la banqueta, entre Jerome Fernández. I ara el Ciudad Real, que ja pràcticament a la desesperada, fa aquesta defensa pressionant de 3 jugadors, però... Oh, i ara això ho veiem. Infracció atacant de l'Antonio Carlos Ortega, que està totalment tapat i obstaculitzat per Dalen Dusebaev. Llençat de Ríos, el refús per la cama esquerra de Barrufet. Ha llençat a l'Alberto, demostrant que aquest és un equip en aquests moments trencat, perquè sense cap decisió,
I ara el Kalman ja fa els gols aquests de la... Quan falta un minut i cinc segons. Sí, sí. El Barcelona està amb tres gols d'avantatge. Pressió. Pressió serà, tota la pista. Serà un moment emocionant, eh? Sí. Quico, jo crec que ara Valero sí que està vivint que se li està posant la pell de gallina. Jo crec que avui tindrà més emoció, o una emoció diferent, poder, perquè la que tindrà el dia 1 de juny, que és el dia en què el Futbol Club Barcelona li retarà un partit homenatge al Palau Blaugrana entre, en principi, l'equip del Barça i la selecció espanyola. I per què diem això? I és que ell vol que sigui la selecció espanyola perquè el Mundial de Suècia 93 ell era el seleccionador. Són els 10, les dos clubs que ell ha dirigit com a entrenador i, per tant, en el seu partit de la 10, al Palau Blaugrana, l'1 de juny, repeteixo, el Barça s'enfrontarà a Espanya. Ha marcat Stephenson, aquells gols que deia Quico López Balcells, que no valen pràcticament per res, perquè el Barça guanya de dos quan falten ara mateix 20 segons. S'aixecarà... Bueno, no, s'aixecarà no, tota, perquè pràcticament tota la banqueta Barça ja està dreta. Antonio Carlos Ortega. Aquests no els hi passarà com el Porro ahir, eh? No, falten no. 10 segons. Això... És falta favorable al Barça. Aixequen els braços... No, eh? Tots, l'Iker Romero. Se la quedarà. L'Iker Romero, que només pot aixecar un braç, tira en l'aire i el Barça, campió de la Copa del Rei, guanya de dos al Ciudad Real. S'ha complert aquella final d'etapa somiada tant per Valero com per l'Enric Masip. 70è títol de Valero Rivera, que ara s'abraça amb tot el cos tècnic seu. Plora Xesco Espart, plora Toni Rubiella, plora Valero Rivera. I d'una altra banda, els ulls se'ns en van cap al Masip, que queda allà mig amagat amb tota aquesta gent, amb tots els seus companys, que celebren aquest títol impressionant. Un comiat bonic, eh? I fixa't com l'aixequen. Ell és el protagonista, també té el seu protagonisme, l'Enric Masip, que ara l'estan mantejant amunt amunt, que vagin en compte amb l'esquena, perquè això li pot quedar clavat també. I l'Enric Masip està plorant també com un nen. S'acaba l'etapa daurada, l'etapa extraordinària d'un jugador, ho ha donat tot. Valero se'n va. És que aquí combina el Valero, jo miro el Masip, i l'abraçada i els petonejos del Valero amb la seva esposa Isabel. Sens dubte, és una tarda que ens esperàvem que tingués aquest final, l'ha tingut, tots se'n van a felicitar Valero, tots han felicitat l'Enric Masip, fixa't com plora l'Isabel, el Valero d'esquena, i tota la plantilla se'n va cap al míster. Això és extraordinari per posar punt i final, i a més amb els presidents i directius del Futbol Club Barcelona. Ara el que puja amunt és el Valero, 70 títols haurà emmagatzemat aquest home des que és entrenador del Barça, i tots, sense falta, li agraeixen, i l'abraçada emotiva entre Valero i l'Enric. També és un plano aquest extraordinari. Mira'l aquest, i mira'l aquest també, el president de la secció, el president del Barça. És una tarda que, de veritat, no és perquè tots acabem plorant, però sí per recordar la del 4 d'abril del 2004. Home, el Barça campió de la Copa del Rei. És que tots els esdeveniments que hi han hagut des que el Barça va perdre la Copa Sobal a Ciudad Real, sent apallissat pel Ciudad Real, amb tot el comiat del Valero, tot el que ha passat ara amb el comiat del Masip, semblava que aquest equip no era un equip, semblava que aquest equip hagués perdut tota l'eficàcia que havia tingut durant pràcticament 20 anys amb el Valero, no? I avui ens ha demostrat que segueix sent un equip i que saben guanyar finals. I, a més, amb tota justícia. Sí, senyor, sí, senyor. Ara són aquelles imatges. Fixa que un per un els jugadors del Ciudad Real li diuen adéu al mite, al símbol, a l'home que, com us dèiem, ha guanyat 53 títols amb el d'avui, que va començar a Can Barça el 90, aquell estiu del 90 fitxat del Granollers, que també el van fer com a jugador i com a persona, i és una tarda, la veritat, és emotiva. El Barça, doncs, que guanya el seu quart títol de la temporada i últim, ja no pot guanyar cap més, i ara ràpidament hi s'anirà el lliurament d'aquesta copa, és la 11a del Barça, i un per un. Masip ara se'n va cap a la banda on hi ha tots els membres de la penya que porten el seu nom, els seus amics de Malgrat, que sempre que han pogut, inclús a viatges a l'estranger lluny, que han anat amb la furgoneta, han estat... No fallen mai, eh? No, han estat per estar al seu costat i per estar, lògicament, també al costat del Futbol Club Barcelona. Capità i excapità també s'abracen, mentre s'abracen aquí el Valero. És un dia també, no vull deixar-me, els Franzen, els Solberg, els Hagen, aquests tres que ja sabem que també se marxaran a final de temporada. I ara, doncs, el públic, que ara sembla que s'hagi quedat en silenci, home, quin comiat. Esperant el moment. Ara, pel Valero i el sí, Masip, sí, sí. Quin comiat tan bonic, eh? Perquè... És aquell que tu dius, vaig escriure el guió, sí, aviam sí. Si al final es compleix. Compleix, no? I a vegades avui parlàvem amb l'Enric. Es complirà, Enric? Home, seria la pera. El que l'únic que li ha faltat, que jo ho sé, ell es volia marcar un gol. Li ha faltat marcar un gol en el seu últim partit, però recordem que en el penúltim que va jugar va ser contra el Granollers, en va marcar 8, al Palau Blaugrana, doncs ens quedarem amb tots aquells gols del 28 de febrer. Un per un, felicitants a tots.
Ara, si avui és emocionant, imaginem-se ja la roda de premsa oficial de demà amb el comiat de l'Enric Massip a Can Barça. I ara ve, doncs no, l'aixecarà només el capità Barrufet. No sé si de seguida Barrufet li portarà Massip. No, aquesta no és la copa. Aquest és el... Això deu ser un trofeig, el millor porter. El millor porter, sí senyor. És el golejador, el Zaki, l'egipci, el d'Alejandria, del Ciudad Real, i al moment, lògicament, de la Copa... No, encara queda un altre trofeu, eh? Millor jugador. El Richardson, del Portland San Antonio. Sí, senyor, ahir va fer un extraordinari paper a la semifinal. La llàstima és que una errada seva amb una passada, quan faltaven 10 segons, van permetre el darrer empat a la pròrroga i forçar els penals, però Richardson continua sent un dels millors jugadors del món de la vòlei. Aquí està aquest home que juga aquí a Pamplona. I ara sí que vindrà la Copa. Ara veurem, mira, Valeu Ribera com dedica el triomf. Mentrestant l'està dedicant el president Laporta i també a Bartomeu, també als altres directius del Futbol Club Barcelona. I va Barrufet, eh? Ara ja l'incògnita la veiem. Ja s'ha despejat. Sí, és Barrufet el que recollirà la copa. Ara veurem com és l'aixeca i de seguida si la dona Valero. Aquí l'aixeca, jo crec que no la donarà ningú, la donarà a tots perquè l'aixequi tothom. Aquesta és l'última copa que aixeca el Barça aquesta temporada, l'última que aixeca Valero Ribera i l'última del Massip com a jugador que continua plorant. Nosaltres, amb un somriure, però molt ampli, diem adéu des de Pamplona. Mira com s'abracen amb l'Enric.